Un llibre de viatges en moto, per arreu del món, per poder sentir la sensació de llibertat i de poder gaudir de l'entorn, el clima, les olors. N'hi ha moltes, però potser semblarà una mica carrincló, però és el que el vent s'endugué, perquè és la història d'una persona d'un origen noble que sense recursos intenta reconvertir-se i és en el fons la vida de moltíssima gent. Un restaurant, fotudíssim, en aquest país es menja molt bé. Ostres, mira, qualsevol de Sitges. Vas a Sitges a dinar o sopar, genial, hosti, però qualsevol, n'hi ha molts, Jo soc carnívor, una carn vermella poc feta, amb un negre intens, envellit, Hòstia. Un vi que no sigui meu, un vi del Carlos Esteve de Can Ràfols, un negre, envellit, un gran caus, que es podria ser hasta del 90, sí, un vi únic. Un escumós, hòstia, un escumós, mira, un Brut Nature de Recaredo, sí.